Gràcies per convidar-nos aquí, per convidar Proactiva Open Arts perquè us puguem explicar una miqueta el que estem fent, com va començar tot. Us explicaré una mica una història, la història de lo que és Proactiva Open Arts. Tenim poc més d'un any de vida. Us explicaré com vam començar, per què vam començar i on estem ara, i què estem fent ara i quins són els nostres projectes que tenim en ment per seguir fent la tasca que fem. Fem un exercici una mica, són poquets, però bueno, és igual, és un exercici d'imaginació del que suposaria haver de marxar de casa nostra per causes d'una guerra. És algo que en el nostre país ja ha passat, ja sabem el que és alguns, d'altres pues, coneixent generacions que estan per damunt nostre ens han explicat el que va ser, però bueno, crec que és interessant fer aquesta reflexió perquè al final estan obligats a marxar, no marxen per voluntat pròpia. Moltes persones ens pregunten, no? Per xarxes socials i de més, et trobes moltes vegades que et pregunten per què se van i per què vienen. I dius, home, al final, no sé si ahir veurà les notícies, però tot el que està passant a l'Epo, només a Síria, o sigui, ara parlo només de Síria, però tot el que està passant a l'Epo és brutal i em sembla que amb els vídeos que van sortir ahir no tens tota la resposta de per què marxen, perquè al final o marxen o seran assassinats en allà i ves el que té una guerra civil, que és el que estan patint a Síria, però després també hi ha molts altres països del voltant que són Iraq, que són Afganistan, que també estaven agafant la ruta de Turquia per intentar arribar a Europa. Des de la costa turca a la costa de Lesbos hi ha només 9, 10, 12 quilòmetres com a molt de distància, per tant, dins de la inseguretat que això generava, doncs, bueno, podíem pensar que encara era la forma o la millor manera de poder arribar a Europa, esperant un futur que al final els que estem aquí sabem realment quin és el futur que els espera, que no és el que porten en ment. Per tant, bé, aquest vídeo que us passarem ara és un vídeo que va fer algú i tot és íntegre a Lesbos. Es veurà tot, es veu des de que les persones han de fer tot el trajecte caminant, al principi de tot, penseu que des de la part nord de l'illa de Lesbos no és molt gran, però de la part nord, que és on ells arriben, a la part del sud, que és Mitilini, que és la capital, que és on havien d'anar a buscar o on havien de fer la sol·licitud com a refugiats, hi han 60 i pico quilòmetres que els havien de fer peu al principi. És a dir, arribaven de mesos i mesos caminant des de casa seva, arribaven a Grècia, arribaven a Lesbos, passant tot el que havien passat a la part de mar, els que arribaven, i després no només això, sinó que els hi tocava caminar 60 quilòmetres, que això passaven dos nits al carrer tirats a la carretera, per arribar fins a Mitilini. Pues aquest vídeo està molt bé perquè realment recull amb imatges tot el que nosaltres vam trobar quan vam arribar. Ara és veritat que ha canviat molt, l'acord que va haver-hi entre Turquia i Europa ha fet, l'altre dia vaig llegir al País, ha fet que es disminueixi en un 94% les arribades. Té dues lectures, deixen d'arribar, és veritat, però hi ha 3 milions de persones a Turquia i segurament no estan vivint amb les condicions que haurien de viure i garantint els drets humans que nosaltres sí que tenim aquí. Per tant, són aquestes dues lectures. Sí que han parat una mica totes les arribades, però hi ha una altra banda, hi ha una cara B, que és que estan allà, hi ha explotació, etcètera, etcètera. O sigui, hi ha tot un seguit de coses al darrere que nosaltres no veiem, però que sí que nosaltres com a organització pensem que estem obligats a denunciar i bé, és el que fem, una mica compartir amb totes les persones que ens escolten perquè al final sàpiguen una mica més la realitat que està havent-hi allà. Si no hi ha el vídeo, tiro, perdoneu-me, si hi ha el vídeo ho fem i si no segueixo. Bueno, és igual, jo tiro. Us explico una mica com comença tot. Ja us he dit, fa poc més d'un any que estem funcionant. Tot va començar el setembre del 2015. El setembre del 2015 nosaltres venim tots de Proactiva, d'una empresa que es dedica a fer salvament i socorrisme a les platges de Catalunya i de la resta de l'estat espanyol. Tot comença setembre del 2015. A l'Òscar ens asseu a quatre companys, bé, tres, més a l'Òscar érem quatre, i ens comenta aquesta inquietud. Ens diu, nois, estic veient el que estic veient per les notícies, estic veient fotos de moltíssims nens i nenes morts ofegats a les costes de Grècia, a les costes turques, i me'n faig creus. No sé com és possible que,
que estigui passant això i que no hi hagi ningú que estigui allà atenent-nos a dintre l'aigua. A partir d'aquí ens diu, tinc 15.000 euros, és tot el que tinc, tinc diners personals, si m'acompanyeu anem. Pues, evidentment la resposta és sí, anem ara. Al principi de tot vam pensar quina era la millor manera d'anar cap allà per saber de quina era la manera d'ajudar a les organitzacions que estiguessin allà. Vam pensar, bé, enviem a l'Òscar i el Gerard perquè facin un reconeixement sobre el terreny i ens diguin què és el que es necessita, de quina manera nosaltres podem ajudar-los, si cal que estiguem, si no cal que estiguem. L'Òscar i el Gerard arriben i el primer dia els dos acaben a l'aigua vestits amb la roba de carrer que portem normalment, perden telèfons, perden carteres, perquè la realitat et sobrepassa. Et trobes amb que arriben més de 20 embarcacions, 30 embarcacions per dia, arriben més de 5-6 mil persones per dia i la majoria d'embarcacions no arriba a la costa. Penseu que les persones que venen amb aquelles embarcacions igual no han vist el mar en la seva vida, no saben el que és una embarcació i no tenen ni idea del que és un motor. Els obliguen a pujar-se sobre l'embarcació i amb una mica de sort es veia la costa de l'altra banda, si feia bon dia, i els deien, bueno, pues, tot recto, cap allà, seguiu recte, manteniu el motor així i si es para el motor al mig del mar, pues, Déu dirà el que acabarà passant. No? Aleshores, era evident que hi havia una necessitat molt gran en ajudar totes aquestes persones a dintre l'aigua. No hi havia ningú que fes això. Al principi de tot eren persones com el Gerard i l'Òscar que s'havien decidit anar cap allà, cap a la illa i ajudar amb el que podien. De fet, nosaltres, quan l'Òscar ens va trucar, evidentment, i molt ràpidament ens va trucar, ens va dir, nois, prepareu-vos perquè hem de venir cap aquí, necessitem material aquàtic, necessitem el material que nosaltres fem servir a la nostra tasca professional, perquè això és molt bèstia, això ens supera moltíssim a tots els que estem aquí. Aleshores vam preparar un equip de 4 persones, entre les que ja estava jo també, i vam anar cap allà amb uns neoprens, amb uns tubs de rescat i amb unes aletes. No teníem res més perquè tampoc teníem molts mitjans i el viatge ja era prou car com per anar a tirar els diners perquè eren 15.000 euros. Vam arribar allà i bé, la cosa no va parar. Durant més de 6 mesos Lesbos ha estat inhumà, és una bestiesa. Explicar el que nosaltres vivíem allà és una animalada. Més de 6.000 i 7.000 persones per dia. És dir, em sembla que estaven en un ràtio de per cada una persona que vivia a Lesbos hi havia 3 persones que havien arribat en situació irregular, entre cometes. Per tant, la illa de Lesbos estava sobrepassada de les seves possibilitats. La gent dormia al carrer, no tenien menjar, no tenien res, no sabien ni què fer, no sabien ni on estaven, arribaven i ens preguntaven on estaven, on havien arribat, si era Europa, si no era Europa, què havien de fer. De fet, tu allà havies d'aprendre molt més per intentar explicar-los amb ells el que tocava. I mica en mica van arribar més voluntaris, no organitzats, i en allà vam començar a intentar organitzar-nos els voluntaris per intentar atendre'ls de la millor manera possible. És a dir, nosaltres érem un equip d'aigua, hi havia molta gent, hi havia molts metges, hi havia bastantes infermeres, infermers també, que feien, i voluntaris que arribaven perquè sí, que el que feien era una atenció quan ells arribaven a terra, però no hi havia ningú atenent-los a dintre l'aigua. De fet, Frontex o els guardacostes d'allà no feien salvament. Estan obligats a fer salvament per les lleis de mar, però són policies de mar. Són gent que els donen les pistoles i els pugen a una barca, però no es dediquen a fer salvament i per tant no tenen les eines necessàries per fer el salvament tal i com s'havia de fer allà. A partir d'aquí nosaltres comencem a rebre trucades de gent que ens vol fer donacions. Aleshores, clar, nosaltres allà estàvem com una empresa i vam dir, hem de crear alguna cosa, hem d'organitzar-ho d'alguna manera per intentar que aquesta gent que ens està trucant pugui fer aquesta donació i nosaltres puguem seguir aquí. És això que se sent, Aquí és on neix Open Arms, és on neix l'associació i la fundació de Proactiva Open Arms. I bàsicament el que comencem a fer és un crowdfunding a través de les xarxes socials explicant tot el que estem fent allà per intentar no marxar. Perquè nosaltres sabíem que amb 15.000 euros teníem el temps que teníem, feies números, sabies que amb un equip de 4 persones, més el que costava l'hostalet, que havíem aconseguit un preu molt econòmic, de fet ens el vam quedar sencer, eren 4 habitacions, li vam treure els llits normals, vam ficar lliteres per poder venir més gent,
feies números i sabies que no estaves més de dues o tres setmanes com a molt. I tornar cap aquí, sabent tot el que passava allà i la necessitat que hi havia de tenir gent que entrés a dintre l'aigua a ajudar aquestes persones, era quasi impensable. De fet, haguéssim tornat perquè no haguéssim tingut més remei que fer-ho, no? però suposo que interiorment no ho haguéssim paït mai. Per sort, comencem a rebre més donacions, comencem a tenir molta gent que ens recolza i mica en mica anem creixent, no només en personal, sinó en recursos. Vam portar dues motos d'aigua al principi de tot, és el primer que vam poder enviar des d'aquí amb un parell de vehicles, dos 4x4. Tot això és un viatge que bueno, s'ha de sortir des de Badalona, has d'agafar quatre ferris, creuar Itàlia i després fins que arribes a Lesbos. Però bé, aquestes dues motos ens van donar molt oxigen. Ja podíem estar dintre l'aigua sense la necessitat d'agafar les barques que feien servir els refugiats per arribar, perquè de fet els primers rescats que vam fer els fèiem amb embarcacions il·legals, que no eren gens funcionals i que nosaltres el que fèiem era agafar-les a la costa, intentar que no es punxessin i fer aquest rescat. No? Vale, anem a passar aquest vídeo una mica perquè veieu el que era Lesbos i poder diferenciar les dues cosetes. Bé, això pot ser un resum del que era Lesbos cada dia. Ja ho he vist, les arribades eren com eren amb penya-segats, eren amb llocs que difícilment sense ajuda aquesta gent pogués haver salvat la vida i haver arribat després a terra per anar fins a Mitilini. Jo segueixo veient aquest vídeo moltes vegades i segueixo al·lucinant perquè és incomprensible, al final no s'entén, però és veritat que és un vídeo que explica molt bé tot el que passava. Això era diari. A més, aquí passava algo interessant. Passava algo que val la pena viure-ho per després poder començar a treure conclusions. Això era diari, excepte quan venia algun polític a la zona d'allà, de Lesbos. De fet, l'Alexis Tsipras va venir un parell de vegades i les dues vegades que venia es parava el flux de cop. Me'n recordo un dia que va ser en plan conyon ja amb els voluntaris d'allà, vam penjar cartells agraint-li el dia lliure que ens havia donat, perquè bé, ell arribava i es parava tot, no pujava al nord de Lesbos, es quedava a la zona de Mitilini, feia una foto amb algun refugiat que li donava una jaqueta per la foto, i després marxava. Justament quan marxava tornava a començar tot aquest flux. Passava el mateix quan l'Angela Merkel anava cap a Turquia i estava pactant amb l'Erdogan o estava negociant amb ell. Penseu que des de la costa turca només hi ha dues carreteres que es podia accedir per arribar fins a Lesbos. Dues carreteres. És a dir, amb la voluntat i amb dos cotxes patrulla paraves tot el tema de les màfies. No es volia i perquè era una eina amb la que Turquia podia pressionar Europa. No? Però és veritat que vius tot això en allà en menys de dues setmanes i tu dius
aviam, al final jo sóc una persona que acabo de sortir de Badalona, m'he plantat aquí i en 2 setmanes estic entenent una mica el que està passant. Totes aquestes persones arriben allà perquè es posen en mans de traficants. De fet, aquest negoci que es va viure a l'illa de Lesbos movia més diners que el negoci de les drogues i de les armes. És brutal. Aquesta gent pagava més de 2.000 dòlars per pujar una embarcació i arribar fins a l'illa de Lesbos. I penseu que la gent que havia arribat fins allà era la gent que havia tingut la sort de tenir algú que vendre a casa seva per poder arribar fins aquí. Tota la gent que no té recursos està allà. S'han quedat allà i s'han vist obligats a quedar-se allà. De fet, hi havia molts xavals joves que arribaven perquè la seva família havia reunit diners per una sola persona i l'enviaven amb ell. Nois de 16-17 anys, sols. Per tant, bé, veies tot això i començaves a no entendre una mica el món en el que estaves, però al final nosaltres teníem i seguim tenint una idea molt ferma i molt fixa. Estem fent el que sabem fer, no sabem fer res més. Fem el que fem perquè és el que sabem fer, i ho seguirem fent fins que no s'obrin unes vies segures que garanteixin que aquestes persones poden arribar allà i poden arribar no per mar sinó per terra, de manera segura. Era tan estúpid com que nosaltres des de Lesbos podíem agafar un barco, un vaixell gran, pagar 20 euros i anar a Turquia, perquè nosaltres tenim el passaport en regla. Totes aquestes persones no només no podien fer això, sinó que la manera era posar-los en embarcacions on si podien, i que havia una embarcació preparada per 15 persones i posaven 40, entre 30 i 40 persones. Aquí amb armilles salvavides falses, que realment aquestes armilles quan les vam començar a tocar i a veure vam veure ràpidament que no eren unes armilles reglamentàries, perquè ens entengueu, les obries i tot el que hauria de surar el que feia era xuclar aigua i guanyar més pes. No? Bé, tot això era el que vam viure una mica a l'illa de Lesbos. A partir d'aquí es va fer un documental, dues persones van acostar i ens van dir volem fer un documental del que vosaltres esteu fent a Lesbos. Nosaltres no en teníem res, perquè al final tampoc entens molt perquè hi ha dues persones que volen fer un documental del que s'està fent allà, però sí, que evidentment els van dir veniu amb nosaltres i feu el que vulgueu. No? Us explico això del documental perquè és veritat que ens va donar molta més notorietat de cara a l'opinió pública, de cara a les persones, perquè és un documental que es va emetre a TV3 primer, després es va passar a La Sexta, és el documental que es diu Tokima, i aquest documental dintre de tota la seva història, dintre de tot el que explica, recordo que enganxa un dels dies més tràgics que hem viscut nosaltres a l'illa de Lesbos, que és el naufragi d'una embarcació amb més de 300 persones. Una embarcació amb tres plantes que venia tan plena que la planta de dalt va cedir i va obrir vies d'aigua a l'embarcació i l'embarcació es va enfonsar. I nosaltres allà només teníem 2 motos d'aigua. Recordo que estaven a l'Òscar, estava el Gerard, hi havia més companys. Van entrar a l'aigua a les 2 de la tarda, jo estava aquí, me'n recordo perquè em van avisar que entraven a l'aigua a les 2 de la tarda i a les 7 de la tarda encara no sabíem res. Quan va acabar tot ens vam trucar i bé, de fet el que m'explicava el Gerard era brutal. L'Òscar ho explicava, fa un símil, diu que és com si caigués un Airbus carregat de persones al mar, era exactament el mateix, hi havia gent desperdigada per tot arreu. Nosaltres amb 2 motos d'aigua no donàvem a l'abast i amb les embarcacions que té la Guàrdia Costera era quasi impossible fer rescats, són embarcacions amb un francobordo que no arribes, és impossible. Els hi tiraven cordes i bueno, feien el que podien, no? però és veritat que aquest documental ho explica molt bé i això ens va donar molta més notorietat per tenir molta més ajuda. I d'aquí crec que neix una mica el projecte en el que estem ara, perquè va haver un empresari molt famós que fa matalassos, que es va posar en contacte amb nosaltres i ens va dir tinc un barco, no el faig servir, si el voleu doncs ho parlem i mireu aviam si us serveix. Ens vam mirar el barco, el vam portar cap a Badalona i bé, el barco no és el millor que pots tenir per fer aquest tipus d'accions i més a davant de les costes Líbia, que és on volíem estar nosaltres, però era el que teníem.
I de la mateixa manera que quan només teníem un neoprè, un tub i unes aletes vam anar cap a Lesbos, vam dir és el que tenim, ens n'anem cap allà i intentarem fer-ho el millor que puguem. Vam sortir, vam aconseguir sortir, va costar molt, posar el barco al dia va costar moltíssim i va ser molt ràpid, però ho vam aconseguir. I vam marxar cap a davant de Líbia, vam sortir, si no m'equivoco, vam sortir el juliol, a principis de juliol, de Badalona, i en allà vam estar fins als finals del mes d'octubre d'aquest any. El que es viu a Líbia és totalment diferent. Ara heu vist el que nosaltres veiem a Lesbos, en allà canvia tot moltíssim. Perquè us fa una idea de les distàncies, des de la costa líbia fins a la costa de Malta, que és on nosaltres sortim, o a la costa de Lampedusa, que està a prop, nosaltres triguem 24 hores amb un barco que té un equip de navegació, radar, GPS i que té de tot. Triguem 24 hores. Ells surten es multiplica per 3 el tipus d'embarcació que veiem a Lesbos. Són embarcacions pneumàtiques molt grans que porten fins a 150 persones. Les porten sense armilles salvavides perquè les armilles ocupen lloc. Una armilla menys és una persona més. Els obliguen a pujar sense maletes, absolutament sense res. Hi ha gent que ven calçotets perquè no té res més. A Lesbos era diferent. A Lesbos tota la gent que arribava de Síria era gent que arribava amb les seves motxilles, amb les seves maletes, gent que arribava amb iPhones, nois de la nostra edat que arribava igual vestits que nosaltres, perquè era gent molt semblant a nosaltres. Eren persones de classe mitja que t'ho explicaven. Tenien estudis universitaris, hi havia nois que estaven acabant les seves carreres, hi havia metges, hi havia infermers, hi havia dentistes, hi havia arquitectes, vam parlar amb moltíssima gent. Era gent que allà tenien casa, tenien dos cotxes, vivien de manera molt similar a la nostra. A Líbia canvia tot. A Líbia és gent que ve de Sudan del Sur, d'Eritrea, de països pobres, totalment pobres, que segurament són països als quals no et poden donar un futur com a persona. I la majoria són gent que han estat esclavitzades, els vulneren els drets humans sistemàticament fins que arriben a la zona de la costa líbia. De fet, el que passa allà és que quan ja tenen nova gent que està venint, aleshores quan els tiren al mar i ja tenen la nova remesa de gent per tenir-los un temps en allà esclavitzats i guanyant diners per poder-se pagar les embarcacions i el cost que té per tirar-los al mar. Això és encara pitjor perquè no arriben a més de 20 milles ells. No arriben i no arribarien mai de la vida. Si els que arriben, que alguna vegada ha arribat alguna embarcació, és un cop de sort. Penseu que van sense cap equip de navegació. Les brújoles que porten són brújoles que tenen graus desviats. Per tant, quan és tanta distància, la mínima que et desvies una mica del teu rumbo, acabes al mig del mar, que és el que els hi passa amb ells. Més de 150 persones, gent que ve de la pobresa més bèstia que ens puguem imaginar. I si heu vist el documental de l'Astral, no sé si l'heu vist, el que va fer el Jordi, la part final d'aquell documental és la part testimonial. És brutal, perquè ells t'expliquen quina és la seva idea o amb quina idea ells han pujat en aquelles embarcacions i es pensen que el seu futur comença aleshores, quan tu ja els has tret de l'aigua i els puges en el teu barco i els transferiràs a una altra embarcació perquè els porti cap a les costes italianes. Ells es pensen que tindran un futur aquí, que tindran alguna cosa. I la realitat és que totes els que etiqueten com a refugiats econòmics, quan arriben no tenen la condició de refugiat de guerra i els tornen a enviar cap allà. Hi havia gent que havia fet aquest viatge 2 o 3 vegades. I al final et passes tota la teva vida lluitant per intentar tenir un futur millor, que segurament el resultat de tota aquesta lluita sigui la mort, perquè en qualsevol moment en allà moriràs. Nosaltres podem rescatar qui rescatem perquè o els veiem o envien... De fet, la màfia els dona telèfons satèl·lits que quan truquen al 112 queda gravada la localització. Aleshores, des de Roma nosaltres ens passen les coordenades i podem arribar. Això sí, tenen la sort de poder arribar a la zona i poder trucar. Però hi ha moltes vegades que la sortida de Líbia és prou difícil i allà s'ofeguen, allà les embarcacions o es punxen o es donen la volta, són embarcacions pneumàtiques, penseu que és un desastre d'embarcació, no està preparada per navegar i menys amb les condicions que ho fan. I la majoria acaben morint,
acaben morint. Si no els trobem, acabaran morint. I el que també ens hem trobat algunes vegades són morts per deshidratació i per ofegament allà dintre les barques. És a dir, van tan pressionats entre ells que s'acaben ofegant perquè els hi falta l'aigua. És bastant diferent i hi ha certa diferència entre una acció i l'altra, no? Però bé, al final nosaltres pensem que el que ens toca i el que hem de fer és això. I és el que ens toca i el que hem de fer, dic, ho tenim com a obligació, perquè darrere hi ha 25.000 persones que ens estan fent donacions i que ens estan empentant a seguir fent el que fem. Vam començar quatre persones amb molta determinació, teníem molt clar i teníem moltes ganes i sabíem que el que fèiem era el que s'havia de fer. Ara seguim amb aquesta determinació, però hi ha 25.000 persones a darrere de Proactiva Open Arms. 25.000 persones que fan donacions, 25.000 persones que estan a casa seva i que d'alguna manera ens ajuden, perquè al final tot és gràcies a la societat civil. Jo sempre ho dic, sense la societat civil Proactiva Open Arms no existiria, que és durant el que duraven els 15.000 euros de l'Òscar, però sense tota aquesta ajuda nosaltres no estaríem. No estaríem ni fent el que fem ni fent el que tenim previst fer. De fet, ara l'Astral el tenim aquí, el tenim al Port de Badalona, l'estem reparant, re-reparant, i l'estem posant al dia un altre cop per tornar a marxar, i també estem, em sembla que l'Òscar ja ho va dir en alguna entrevista que li van fer, estem preparant una altra embarcació per poder anar allà amb dos barcos. I el segon barco és bastant més segur i bastant un barco més preparat per fer el que toca fer allà. De totes maneres, a l'Astral el seguim tenint i el seguirem fent servir perquè per això és la finalitat d'aquesta embarcació. Al final, jo com a conclusió, abans de passar-vos el vídeo on podreu veure el que és Líbia i el que és estar davant de la costa líbia, al final crec que es tracta d'això. Jo sempre ho dic, a més, jo era una persona de les que sí, quan veus totes aquestes coses, estàs a casa teva i dius, bé, jo què faig? Com puc fer alguna cosa per ajudar? Perquè al final ja em diràs, si tothom et diu, vinga, va, però mou-te, fes alguna cosa, què fas? Nosaltres, sense voler ser exemple de res, perquè no pretenem ser exemple de res per ningú, podem explicar la nostra història i dir que alguna cosa sí que es pot fer. Perquè jo ho he viscut. De fet, tenir una idea i aquesta determinació i portar-la endavant, només has de tenir ganes i determinació per fer-ho. Després has de tenir molta sort perquè hi hagi molta gent que vegi el que estàs fent, perquè al final es tracta d'això, d'arribar a les persones i que t'ajudin. Però és tan necessari, o sigui, les persones que venen ens necessiten a nosaltres, però necessiten a tots els que nosaltres tenim al darrere, perquè si no nosaltres no hi seríem nosaltres i no hi seríem totes les altres organitzacions que estem allà. Perquè gràcies a totes aquestes organitzacions estem salvant moltíssimes vides. Al final és del que es tracta. Jo en un discurs que em va tocar fer a Madrid, perquè ens donava un premi i tocava fer un discurs, me'n recordo que vaig dir que del que es tracta al final és de canviar el món, tan simple com això. Sembla molt complicat i crec que és molt complicat, però és veritat que si tots ens mobilitzem d'alguna manera serem capaços d'intentar almenys intentar-ho canviar una mica les coses, perquè realment el que tenim al davant és molt bèstia i això no s'aturarà. De fet, cal escoltar molts analistes que diuen que tots aquests moviments migratoris augmentaran, no aniran cap a menys, sinó que aniran en creixement i de ben segur que no serà per zones segures. Per tant, nosaltres estem molt, molt preparats, seguirem estant allà si tenim tot el suport que moltíssima gent i que vosaltres ens esteu donant per poder seguir estant allà reclamant el que creiem que és just i denunciant totes les injustícies que al final veiem allà, perquè també tenim l'obligació de fer aquesta denúncia i paral·lelament intentar arribar a tots vosaltres explicant-vos, fent-vos partíceps de tot el que està passant, perquè crec que val la pena que sapiguem tots què és i com és realment, perquè en vídeos com el que veureu ara veureu com és realment estar davant de Líbia un dia normal, el mateix que us he passat amb Lesbos ara ho veureu amb Líbia. Oh,
el teu que no la ven. Stop! No de trancho acá. A ver. No, no. Por la punta. Te'n pots encarregar tu, perquè serà més fàcil a mi, Itàlia, eh? Des de... Tu tenim de... De glas, de... Bé, això és un dia normal a Líbia. Veieu la diferència entre un lloc i l'altre, però al final es tracta del mateix. Ahir o abans d'ahir em va tocar anar a un col·le i els, a un col·le amb nens de quart d'ESO i de primer de batxillerat, els vaig preguntar, sabeu quina és l'única diferència que hi ha entre ells i nosaltres? Perquè només hi ha una, o jo només entenc que hi ha una, perquè es tracten de vides humanes. L'única diferència és la sort que hem tingut uns de néixer aquí i els altres de néixer allà, perquè no ens diferencia res més que això. I crec que és important entendre-ho perquè al final estem parlant de vides humanes. Hi ha una reflexió que jo faig que no sé si només em passa o em passava a mi, però crec que és interessant, no? Que moltes vegades ens arriba molt més o ens pot commoure molt més veure pels vídeos que corren per les xarxes socials, per Facebook, per Twitter, per tots aquests puestos d'animals patint, gossos, gats patint. A vegades ens fa més mal veure això que veure persones patint, és perquè estem acostumadíssims a veure-ho. Ens han bombardejat tant a les notícies amb desgràcies com aquestes que al final ens acostumem. I quan passa això és tenim un problema de raça humana, tenim un problema molt gran, perquè això no té cap tipus de lògica. Si intentes aplicar el sentit comú amb aquestes coses, acabes veient que no n'hi ha sentit que pugui explicar això. Per tant, bé, aquesta embarcació que veieu aquí a Líbia, vosaltres veieu només gent a sobre. Això tenia dues plantes. A la planta de sota, que és on està el motor, hi havia el mateix número de persones que hi havia a dalt. Aquesta va ser perillosa perquè a més es tiren a l'aigua perquè comença a sortir fum del motor i comença la gent a posar-se molt nerviosa. Heu vist que van amb armilles, les armilles aquestes són perquè els hi donem nosaltres quan arribem. Ells no saben nedar, si un cau a l'aigua, cau a l'aigua. I si no hi ha ningú, s'ofega. I una altra vida més que es quedarà al mar Mediterrani. No? Però bé, és això i són les embarcacions de goma que heu vist. Al principi de tot sortia una. Res més, nosaltres seguirem. Sempre que tinguem tantíssima gent al darrere, nosaltres no ens aturarem perquè almenys fem alguna cosa. Almenys nosaltres i totes aquestes 25.000 persones de les que jo sempre parlo estem fent alguna cosa per intentar almenys millorar una mica la vida d'aquestes persones, almenys això, perquè ja sabem quin serà el final per ells, però almenys haurem aconseguit que no es morin ofegats al mar, perquè al final no fem res més que això. Els salvem allà d'una mort molt, molt, molt segura al mig del mar. Ja està, sapigueu això, el barco el tenim aquí, marxarem, jo suposo que
Siguent molt optimista, en menys d'un mes estarem de camí cap allà un altre cop. A Lesbos hi seguim, tenim un equip permanent en allà. És veritat que ha disminuït un 90 i no sé quants per cent l'arribada de Lesbos, però Turquia amenaça cada 2 per 3 amb tornar a obrir aquestes rutes. Ens amenaça Europa al final, si no paguem, obriran. I si diuen que obren, no obriran la part terrestre, obriran les vies marítimes. Per tant, creiem que és molt necessari seguir tenint un equip en allà, perquè hi ha a prop de 3 milions de persones a Turquia esperant per creuar. I estan esperant per creuar. Si no creuen per Turquia, aniran cap a la zona d'Egipte i de Líbia i intentaran creuar per allà, però creuaran. Arribarà un moment que ho faran. Per tant, nosaltres hi seguirem. Seguirem estant en allà i veu una mica això, el resum de com va començar, del que hem estat visquent en allà, intentar transmetre-us el que és estar allà, com perquè us pugueu fer una mica més la idea del que suposa, i l'actualitat que és el que us acabo de dir ara. Sí, que res, moltes gràcies per escoltar-me, i si teniu preguntes o voleu que xerrem una estona, doncs encantat.